volia gaudir de la feina que fes. I aleshores aquí doncs, he pogut viure tot el procés, diguéssim, des de... Jo vaig entrar, que em sembla que hi havia 25 o 30 avis, no? Vull dir, clar, era el principi de tot i tal, i per tant has vist tot el procés fins que hem estat a ple, els 93 residents, no? I amb tot el que comporta, o sigui, professionalment i administrativament és molt a tope, no? Perquè, bueno, has de portar molts aspectes, has de tocar moltes tecles i tal, i aleshores això també doncs, et fa activar i gaudeixes, però sobretot anar formant equips, no? Amb la gent, o sigui, sí que hi ha hagut gent que entra i surt, fa un contracte temporal i se'n va i tal, no? Però bueno, hem format un equip molt bo. Des del principi fins a que he marxat, molt bo. Amb cada una de les diferents personalitats, no? I això és l'empremta que deixa, no?